Dos plataners d'uns 18 anys de vida han estat plantats a la part baixa de la Rambla de Figueres. Ocupen l'espai dels que es van esfondrar el passat 30 de novembre i van haver de ser trasplantats al Parc de les Aigües. Camions, grua, operaris, jardiners i excavadora han fet la feina al llarg de tot el matí davant l'encuriosida mirada dels vianants. Els plataners de la Rambla hem procurat que siguessin d'una similitud d'alçada de capçada com els que hi ha actualment. De perímetre hem aconseguit trobar amb vivers, ja que és una cosa bastant difícil per les seves característiques, doncs trobar uns arbres que siguin trasplantables i d'una edat com aquests, que volten els 18-19 anys. Aquests arbres hem aconseguit tenir la capçada a uns 4 metres, el que el fa que sigui molt similar als que tenim actualment. Garantim força la supervivència, perquè han vingut amb un cultiu especial que representa que aquests arbres porten uns 2 anys amb cultiu a dintre d'un contenidor de 500 litres. Què vol dir això? Que han desenvolupat pròpiament l'arrel, ha pogut sortir el pa de terra compacte, la mota se'ns ha aguantat perfectament i el sistema de plantació adequat amb l'espai que teníem pues serà fonamental perquè aquests arbres sobrevisquin i en pocs anys ja arribin a agafar una envergadura bastant gran. Amb aquests dos plataners ben drets es comença a veure el final de la reforma de la Rambla, on també està pràcticament enllestida la col·locació de les llambordes de la calçada. Així es veu el passeig des d'una de les habitacions de l'Hotel Rambla. L'Ajuntament ja va anunciar que per Sant Jordi el passeig estaria a punt per a la celebració de la Diada i els posteriors actes de les fires i festes de la Santa Creu.